I la crisi de cítrics obliga els agricultors a buscar alternatives i una de les exitoses és l'alvocat, un fruit més rendible que es pot arribar a pagar entre 2 i 3 euros al camp i es pot cultivar només en zones càlides. A la Comunitat Valenciana es cultiven 1.000 hectàrees. Callosa d'en Sarrià i Altea, la Marina Baixa, són pioners en la introducció d'aquest cultiu. A l'abric de les serres de Ponoig, de Bèrnia i d'Almèdia, protegits del vent del nord, es cultiven els advocats amb un oratge càlid i abundant aigua de qualitat necessaris per a este conreu subtropical. Tenen que ser molt càlides, però no són soles càlides que no gelen, sinó que, a més, en l'època de primavera es donen unes condicions de temperatura per a que la floració siga viable. Als anys 80, Callosa d'en Sarrià i Altea van ser els primers que van introduir este fruit, però amb la crisi del cítric començaren a substituir els arbres per albocaters. Enguany colliran en esta zona 400.000 quilos. Estic transformant tot en aguacate. Tot no, quasi tot. I així se cultiva molt bé en aquesta zona. Així va molt bé i és dels millors, diuen que és dels millors d'Espanya. Exemple que han seguit en altres comarques que també reuneixen aquestes característiques, sobretot a la Safor i el Camp de Morvedre, però també al sud de Castelló o a la Ribera del Xúquer. De moment hi ha 1.000 hectàrees on s'han substituït cítrics per esta fruita a la Comunitat Valenciana. Un conreu rendible que necessita menys mà d'obra. A Europa es consumeix un 40% més que fa 10 anys. Un fruit d'alt valor nutritiu i antioxidant que dona esperança de futur als nostres camps.